El que avui és un McDonald's, ahir era una llibreria. La llibreria Catalonia, que va superar la Guerra Civil i un incendi molt greu, avui roman tancada per culpa de la crisi econòmica, un cop transcorreguts 88 anys des de la seva obertura. Al Portal de l'Àngel, en canvi, aquest establiment on es venen sabates, Geox, fa un parell de mesos era el Palacio del Juguete, un paradís pels infants de la ciutat. I a un parell de metres de distància, la mítica llibreria Canuda s'està convertint en el mango més gran d'Espanya. Ja serà el segon en obrir, al mateix carrer. Al costat de la Catedral de Barcelona, aquesta mítica façana de Portaferrissa donarà pas a un nou centre comercial i alguns dels comerços més antics de la ciutat, com ara la filateria Monges, ja tenen el futur escrit. L'entrada en vigor de la Llei d'Arrendaments Urbans a finals del 2014 permet als propietaris d'immobles de renta antiga actualitzar els lloguers. Al centre de la ciutat comtal, la problemàtica es multiplica perquè algunes grans multinacionals estan disposades a pagar fins a 30.000 euros mensuals, mentre que alguns establiments tan sols paguen 600 euros al mes. Alguns dels punts comercials més tradicionals de la ciutat, com el Colmado Quílez, ja han anunciat que potser no podran fer front a aquest nou augment i que, com a últim recurs, hauran de baixar la persiana a finals d'any per evitar un final molt pitjor. La pregunta que nos tenemos que hacer es, ¿merece la pena conservar este tipo de negocio, no el Quílez, sino estos tipos de negocios en la ciudad de Barcelona? Pues sí, merece la pena conservar este tipo de negocio. Home, moltes tendes de París, d'Anglaterra, molts puestos, es manté l'antic. Es manté, i això tindria que ser el mateix aquí, a Catalunya. No obstant, alguns comerços no preveuen un final tan dràstic, com per exemple la pastisseria La Colmena, a la plaça de l'Àngel, que està mirant de trobar un acord amb el propietari de l'immoble per poder seguir endavant amb el negoci familiar vigent des de més d'un centenar d'anys. No, bueno, el que passa és que nosaltres tenim només dues solucions, o acceptem el que ofereixen els altres o hem de marxar. O almenys ho intentarem seguir, ens adaptarem com puguem. El que passa que, clar, això vol dir que el que nosaltres estem acostumats a fer, la nostra artesania, potser l'haurem deixat una mica de banda per comprar altre gènere que no fem, vull dir, més llaunes, més no sé què, hem de vendre més, vull dir, hem de fer més calaix amb menys gastos per poder subsistir. Segons la Confederació de Comerç, el 14% de les botigues que hi ha a Catalunya es veuran afectades per aquesta llei. Es calcula que la normativa provocarà la pèrdua de la meitat d'elles. Des de l'Ajuntament han anunciat que serà més restrictiu a l'hora de donar llicències a les grans multinacionals per construir sobre els establiments emblemàtics de Barcelona. Tot i així, ja preparen un modest paquet d'ajudes i subvencions per l'any 2015, el que, segons alguns comerciants, arriba massa tard. De tota manera, l'administració de Xavier Trias ha ordenat el salvament d'algunes botigues com la Cereria Sobirà, oberta des de 1761 i situada al costat de la plaça Sant Jaume. Gràcies a l'ajuda de l'Ajuntament, l'establiment podrà seguir en funcionament durant 10 anys més. Veurem com avancen les negociacions i quin és el futur d'aquests punts històrics de la ciutat comtal. Ara és el moment que els barcelonins demostrin la importància d'aquests establiments i així evitar-ne la desaparició.